Ara Piqué fa un desplaçament en llarg a la dreta per Adama, el control d'Adama és bo, encara Adama a punt d'entrar a l'àrea, continua Adama a la zona de penal, la bicicleta d'Adama, continua Adama, la passada en horitzontal no és bona, la pressió de Busquets De Jong a l'esquerra amb Alba, la centrada d'Alba, la rematada, gol! Gol de Pedri, gol del Barça, arriba i moldre! Primera jugada ofensiva amb cara i ulls del Barça, recuperació de pilota d'un futbolista fonamental, Sergio Busquets, combina amb De Jong la posa a l'esquerra per Jordi Alba, aixeca el cap al lateral, veu el desmarcatge, el segon pal de Pedri, que arrenca en posició correcta i la rematada, el primer toc amb la dreta, toca el pal i barraca, gol del Barça, inici somiat pel Futbol Club Barcelona a l'RCD Stadium, ha marcat Pedri, assistència Jordi Alba, arriba i moldre, minut 3 de la primera part, Espanyol 0, Barça 1. Doncs un minut i mig perquè això s'acabi. L'Espanyol guanya 2-1. El Barça, que jo crec que en tindrà una i para de comptar. Busquets, que no es precipita i combina amb Eric Garcia amb Adama. Adama obert a la banda dreta. Continua Adama, que decideix centrar, la rematada de Jong, gol! Gol! Gol del Barça, gol de Luc de Jong! Gol del Barça, gol de Luc de Jong! Aquesta temporada tampoc serà l'Espanyol que ja es veia guanyador del derbi, doncs en l'últim sospir, en l'última jugada, la centrada des de la dreta i la rematada de cap, impecable, inapel·lable, picant la pilota a terra de Luc de Jong, gol! Gol del Barça! Gol de Luc de Jong, Espanyol 2, Barça 2!